Bona vesprada. Anem a començar. Comencem el ple ordinari del mes de març, és el 3, l'expedient és el PLN 3-2025. En la seva sessió ordinària passem a la part resolutiva. El punt número 1 és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior. Algun comentari? Passem a votacions. Vots a favor? El punt número 2. Sí? Bueno, dis-ho, sí. El punt número 2, l'expedient 435/2025, felicitació a la policia local per la seva actuació als pobles afectats per la Dana. Bueno, sabeu que les primeres persones que se varen sumar, almenys així en Alfara, el dia següent va ser la policia local, que me va fer saber que volien participar en les tasques d'ajuda per als afectats de la Dana. Esta felicitació se fa com un reconeixement a la seva professionalitat i exemple a seguir, posant de manifest la importància de la cooperació entre cossos policials i vocació de servei públic. I a més, per a ells, aquesta felicitació pública se li deixa constància a l'expedient personal d'ells. Entonces, també era una manera de reconèixer també als agents i a l'oficial de policia que se posaren al servei de la resta de cossos dels pobles afectats per la Dana. Així també hi ha ajuntaments que ens han transmès les felicitacions, com l'Ajuntament de Massanassa, per a felicitar a algun agent. Aleshores, el primer punt seria felicitar públicament els següents agents de la policia local d'Alfara del Patriarca per la seva actuació voluntària en totes les tasques que van ser necessàries per a garantir la seguretat, l'auxili a la ciutadania i el restabliment de l'ordre en una situació d'extrema complexitat. A més, van ser un gran suport moral per als veïnes i veïns dels municipis afectats i la resta de les persones que formaven part del dispositiu d'emergència. Els agents són l'agent Luis Chía Pardo, l'agent Juan Carlos Esteban Ferrer, l'agent Aroa Aba Navarro, l'agent Salvador Martín Bartual, l'agent Rafael Rodríguez Trelles Ventura i l'agent José San Francisco Zapata. L'oficial Antonio Tomás Palanca Roig. La felicitació pública es fa com a reconeixement de professionalitat i exemple a seguir, posant de manifest la importància de la cooperació, com he dit, entre cossos policials i vocació de servei públic. Algun comentari respecte a això? Passem a votacions. Votem. Vots a favor? Tercer punt de l'ordre del dia, expedient 526/2025, adhesió al conveni entre l'Administració General de l'Estat i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies per a l'acostament de l'administració a la ciutadania anomenat l'administració prop de tu. Això és una proposta de conveni que va arribar a l'Ajuntament i que ho pugem així al ple per a adherir-se. És una iniciativa per a pobles menuts per a intentar acostar determinats qüestions que tenen que fer a través de, en un món digitalitzat, n'hi ha certes barreres que especialment la gent major té dificultats per accedir. Aleshores, en aquest cas, l'administració de l'Estat, en aquest cas, crec que la subdelegació del govern, per intentar facilitar determinats tràmits administratius quotidians i per a que no tinguin que la gent desplaçar-se, per exemple a València per a realitzar els mateixos, estableix convenis en els municipis per a tindre un personal i un horari en el que aquestes persones puguen fer ús. I de lo que se tractaria és d'adherir-se a aquest conveni, que és entre la Direcció General de l'Administració General
de l'Estat en el territori i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies per a la posada en marxa d'un projecte d'acostament de l'administració a la ciutadania del món rural, val? I facultar a l'alcalde per a dur a terme els tràmits que siguin necessaris. Val? També, i aprofitant un poquet este punt, me ho va passar la EPA. La EPA la setmana que ve va publicar també pues un curs destinat a persones majors per a coses digitals per a fer allí en la EPA. Crec que està en marc d'un projecte en la Generalitat, en este cas, se diu Conectados, crec que se diu, i la setmana que ve ho traurà i són 2 dies. Pues en este cas no és un curs, en este cas seria adherir-se al conveni per a que vinga algú i facilitar aquests tràmits. Val? Algun comentari respecte a això? No. Passem a votació. Votem. Vots a favor? Punt quart, expedient 532/2025, adhesió a l'estratègia de promoció de la salut i prevenció en el Sistema Nacional de Salut. Parle jo, Laura, o...? Sí? Pues comenta, sí. Bon dia. Proposem al ple adherir-nos a l'estratègia del Sistema Nacional de Salut que promou la salut i preveu malalties al llarg de la vida, amb accions basades en l'evidència sobre hàbits com l'alimentació, l'activitat física o el benestar emocional. Amb aquesta adhesió també poden tindre accés a algunes subvencions que seran beneficioses per al FARA. Per això demanem el vot favorable. Com hem comentat i crec que hem fet en altres plenaris, hem establit diversos convenis en la Generalitat i en altres administracions per a dur avant programes i, com ha dit la companya Laura, també per intentar treure alguna subvenció per a posar en marxa programes. En aquest cas, el que passem a votació és primer adherir-se a l'estratègia de promoció de la salut i prevenció del Sistema Nacional de Salut i configura en la guia per a la implementació local de l'estratègia de promoció de la salut i prevenció del Servei Nacional de Salut. Algun comentari més respecte a això? No m'ho posaren. A veure, sí, ara ho passa. En el punt tercer, és que els acords serà l'alcaldia qui delega la declaració institucional dirigida a la ciutadania. El punt tercer és designar com a coordinador a Roberto Moya Badia, que és el tècnic d'esports que està actualment, per a la implementació local de l'estratègia i les dades de la qual figuraran en el document de l'acord. Avançar en la constitució d'una taula intersectorial en el municipi, que ho estem fent ja, i facilitar a la població informació de recursos comunitaris disponibles per a millorar la salut i qualitat de vida de les persones que formen part de la comunitat i els tràmits oportuns per a l'adhesió formal de l'estratègia, siguent la companya Laura que figurarà com a responsable. I ja està. Passem a votació. Vots a favor? Punt número 5. Expedient 536/2025, aprovació d'ordenança fiscal reguladora de la taxa per estacionament de vehicles en la via pública. Sabeu que una de les accions de major consens des d'inici de la legislatura sobre el que la corporació anava a treballar era, a més de les modificacions del Pla General necessàries, l'establiment d'una zona de restricció de l'aparcament per a vehicles que no foren d'Alfara. El que duguem així per aprovar és la taxa que regularà aquest aparcament restringit. La idea de l'equip de govern és, una volta s'acaben els processos d'exposició pública, d'al·legacions i demés, aprofitar la construcció del pàrquing que n'hi ha darrere de consum per a que siga la prova pilot que de cara a l'any que ve
establisca els mecanismes de zona verda en la resta del municipi. Val? Què significa aquesta taxa? Que els vehicles que no estiguen empadronats en Alfara del Patriarca tindran que pagar una xicoteta taxa per aparcar, val? Intentant facilitar aixina que en les zones que estiga restringit aparque la gent d'Alfara i en altres zones del municipi que no seran zona verda pues, estiguen habilitades per a la resta. Entonces, entre els acords són posar provisionalment la taxa per estacionament de vehicles en la via pública mitjançant l'ordenança fiscal reguladora de la corresponent taxa, que si haveu comprovat, la vau poder supervisar. Sí, ara si vols ho comentem. I bueno, ara te donem. ¿Vale? I la publicació en el butlletí. ¿Vale? Comentari sobre la taxa. Comenta. És que si no, no se te sap. Sí, però que com únicament havia dit vostè que eren les persones que estaven empadronades, que no és exactament així. Exacte, per aclarir aquest punt perquè realment és que paguen així l'impost de circulació. Correcte. El vehicle tindrà que estar matriculat, o sigui, estar empadronat en el municipi. ¿Vale? Això, el vehicle. ¿Vale? Sí, Maria? Bon dia a tots. Sí, tinc diverses preguntes. La primera entenc que això se pararia en la comissió d'urbanisme de la setmana passada i teníem diverses qüestions. La primera és si teniu una empresa que dura això. Entenc que serà una empresa la que s'encarregui de ficar la zona blava i la zona verda, o se fa càrrec l'Ajuntament? Sí. Després, es fica en els beneficis fiscals que tant la zona verda com la blava, entenc, els veïns del poble estan exempts de pagar tant de 150 euros com de la zona blava el que costi. I la tercera pregunta és si se va fer un pla per a saber quines són les zones del poble en les que se va a instaurar zona verda i les altres zones que se va instal·lar zona blava. Si va ser tot el poble, si va ser una part i si n'hi ha un pla o teniu previst fer-ho dins d'un any. Sí, les dues coses. Bueno, sí, ara te dono la paraula, però sí que m'agradaria incidir que quan se donaren comptes de l'estudi del trànsit, l'empresa que el va realitzar ja figurava una proposta. ¿Val? És una proposta en base a aquest estudi. Però nosaltres la idea és començar per intentar definir, perquè no va ser en termini i en plaç, però no podem pintar tot el poble de verd sense saber exactament com instal·lar-ho. Entonces, serà de manera gradual, però Julio. Bon dia a tots. Pues, com ha comentat el senyor alcalde, a la primera pregunta si va ser una empresa, de moment no. Va ser la policia local la que supervise mitjançant en una tablet o un ordenador on està les dues condicions que té que tindre la persona que vulgui aparcar ahí, que és que està empadronada en Alfara i que paga l'impost del vehicle de tracció mecànica en Alfara. Solament podran pagar. Entonces, una prova pilot s'informarà als veïns, se donarà un període de prova i a partir d'ahí se treballarà. De moment l'empresa no va estar perquè no és una zona verda suficientment gran com per a tindre una empresa supervisant el rato que tinga que estar. La segona, els beneficis. La zona verda, les persones que tinguin aquests dos requisits, que estiguen empadronats i que paguen l'impost, estan exempts de pagar res, no se paga. Les persones que no estiguen empadronades així no podran aparcar en la zona verda. I les persones que estiguen així empadronades però que circumstancialment el seu vehicle no estiga pagant l'impost de vehicle de tracció mecànica per lo que siga, perquè té uno de substitució, perquè té uno d'un familiar perquè no pot tindre el seu així, pagarà una taxa mensual fins que o bé pagui l'impost de vehicle de tracció mecànica així o bé recupere el cotxe que està pagant així l'impost. Però les persones que no estiguin empadronades en Alfara no podran aparcar en la zona verda. Després, la zona blava,
que és d'una creació posterior, sí que hi ha unes tarifes i unes taxes, però de moment la zona blava no se va implantar. Se va implantar sols la zona verda. Això és a raïs de la tercera pregunta que me fas. Plans i terminis, tot això està en el document que vos varen facilitar de l'estudi del tràfic, on indica el que estem fent actualment, que és començar en una prova en una zona verda, anar ficant els costos que estem fent actualment, anar fent la prova pilot i desenvolupar a lo llarg de l'any les qüestions com les sancions, la informació a la població, per a que després, quan tinguem ben empastat tot això, a través de l'estudi del tràfic, segons el que ells ens indiquen, anar a implementar-la en altres zones de la població. Pura. Sí, yo referente a esto creía que estaba como un poco parado, porque nosotros ya no nos hemos vuelto a poner en contacto con el manual que nos distes. No sabíamos que esto seguía adelante. El Partido Popular no lo sabía. Y referente a cómo se va a establecer, ¿qué quiere decir? Que los policías, el equipo de policías se va a ir como si fuese la hora mirando a ver en la tablet si la matrícula está empadronada, si el hombre está empadronado, si ha pagado el impuesto de circulación, o cómo se va a solucionar esto cuando aparquen. ¿Habrá alguien expresamente para eso? Pregunto. Lo de cómo se va a solucionar esto, no entiendo bien eso de cómo se va a solucionar esto. Son 21 plazas de aparcamiento. Lo que se va a hacer es hacer, no con afán recaudatorio, sino con afán de dirigir el tráfico que existe en esa zona hacia aparcamiento, y lo que se va a hacer es simplemente como se sancionan los otros vehículos, que lo sanciona la policía local, ni más ni menos. O sea, no es ningún problema que se quiera generar. Y segundo, si vosotros, el Partido Popular, no sabéis que se iba a implementar esta acción, no es por culpa de que el equipo de gobierno no lo haya expresado así en las comisiones de urbanismo. Sí, breu, por favor. Bueno, en este caso, por una parte, tiene que haber alguien que siempre esté vigilando esa ese sitio, si ahora va a ser el parking ese, para ver qué coche entra, qué coche sale, si tiene o no tiene. Eso no lo veo claro. Pero, por otro lado, nosotros no hemos estado en la Comisión de Urbanismo porque resulta que vosotros lo ponéis muy difícil al Partido Popular, con lo cual no tenemos información y ahora mismo, como puedes ver, hay 2 personas solo de las 4 que teníamos que estar en un pleno. Simplemente es por eso, pero no se nos informa tampoco. Jesús, breu, vale? Disculpeu, que no anava això. Jo sí, seré molt breu. Bé, més enllà de la discussió que estem tenint, jo entenc que la mesura que estem aprovant avui és una mesura bona per al poble. Estem iniciant un camí que ja es va plantejar ja fa molts anys. De moment només l'anem a aplicar en 21 places, com estava comentant el regidor Julio, i posteriorment ja ho ampliarem a la resta del poble. I sí que es convida a les regidores del Partit Popular a que quan definim quines zones anem a implantar la zona verda i en quines no, doncs que participen en les comissions que anirem o en els llocs de treball en els que puguem. Sí, la queixa respecte de la no assistència i les raons per les quals no assistixen som sabedors perquè ho han publicat en el Levante, aleshores ja ho sabíem això i poden repetir-ho així, però és un tema... Ja. El plantejar... A veure, quan n'hi ha problemes s'han de plantejar, s'han de tirar damunt de la taula els problemes, però una vegada ja s'han dit, després hem de trobar solucions. Si s'enroquem en el problema i en el problema, no tenim temps per trobar solucions. Però, com estava dient abans, jo crec que ens hem de felicitar, anem a implantar zona verda de moment per aprovar en un pàrquing xicotet i en breu a la resta del poble. María. Sí, claro. O sea, crec que és una cosa que compartim des del minut 1 les 3 formacions polítiques, perquè és una de les coses que diguem des del principi en les comissions d'urbanisme. Una de les coses que volíem veure si podíem implantar era la zona verda i veure si se podia fer una zona taronja o una zona blava. En tot cas, sí que és de veres que teníem preguntes, perquè sí que tenim l'estudi pilot que ens vareu donar i que varem estudiar, però com no varem poder vindre a les comissions anteriors, teníem diverses preguntes per saber més o menys per on van estils, perquè clar, la decisió és important. Val, i ja per finalitzar, que tampoc...
Disculpeu. Què vull dir? Que des de l'inici de la legislatura, que ho he comentat abans, en el pla del trànsit, i crec que en això pues, ho hem treballat conjuntament i tal, donava una sèrie de propostes en els que econòmicament unes eren viables i unes altres no eren viables. Val? La zona blava se descartava perquè era una inversió molt gran per part de l'Ajuntament i nosaltres no podíem fer front, almenys en els recursos propis. I després se va parlar, i crec que ha sigut així des de l'inici de la legislatura, l'establiment d'una zona verda per a que pogueren facilitar l'aparcament als veïns del poble. Vull dir, però això no va passar en la comissió anterior ni en l'anterior. Esta és la proposta sobre la que està treballant l'equip de govern, que és el treball que tenim que fer per aconseguir l'objectiu, que és l'establiment definitiu d'una zona en el municipi per afavorir una problemàtica compartida, en aquest cas, per els tres grups polítics i que li tenen que donar una solució. Però no s'està treballant ni en aquesta comissió que no pogueren assistir ni en l'anterior. Vull dir que és el treball, el pla del trànsit, no sé quantes voltes ho hem pujat a les diferents comissions, tant quan eren mensuals com han sigut bimensuals, per a poder treballar-ho. Però que, vamos, que és l'inici i després, com ha comentat els dos companys, serà una primera proposta per veure com funciona, per veure quines són les problemàtiques que se poden donar en aquest cas. Com bé ha dit el company, serà més pedagògic que sancionador per a que tot el món siga sabedor i després tenim que continuar treballant per veure com facilitem la mobilitat per dins del nostre poble, que és un dels grans problemes que tenim. Val? I simplement era fer palès això. Val? Sí, això ho estem treballant des de fa molt de temps, de fet un any en això o més, però clar, l'ordenança nosaltres no la teníem, entonces era preguntar perquè això ja està detallat i precisat per tindre clar les coses, perquè l'ordenança no la teníem nosaltres en les mans, per això, perquè això no s'ha treballat en anteriors comissions. L'ordenança la teniu perquè teniu accés als expedients des del moment que se vos convoca, ¿vale? Bueno, pues, però tenen la mateixa informació que la resta dels companys. Sí, però que molt bé, però que vull dir que la informació de la taxa estava. Val? Activitat de control, val? Votació. Passem a votació. Votació de l'establiment de la taxa. Vots a favor? Abstencions? Activitat de control dació de comptes de les resolucions d'alcaldia. Algun comentari? Maria? Vale, tinc una pregunta. Així, entenc que això serà a conseqüència de l'establiment de la plaça de la zona verda, perquè és una ACIFICA que és una que l'Ajuntament té una app per a controlar l'aparcament. L'expedient 168, 168, sí. 170? 160, 168. App Parking que ya tiene el Ayuntamiento, FICA. Vale. Julio. El Ayuntament des de la legislatura passada ja té una aplicació que és la que se va implementar en el pàrquing de Sant Vicent. Sí, entonces tu accedixes i el que se va fer en aquell moment era fer una aplicació per a futurs pàrquings dissuasoris com este que estem fent, anar afegint aquests pàrquings. Entonces tu tens una aplicació en la que tu entres i veus els llocs, els números de places que n'hi ha allí, però este pàrquing el que tindrà és cada plaça sensoritzar. Entonces tu sí que sabràs el número de places i a part sabràs la plaça en la que està sensoritzada. Vale. ¿Algún...? Sí. El 0021 és sobre la rejilla de la piscina municipal. Ja s'ha fet?
Vale. Perquè ho he vist i dic, no sé si ja s'ha fet o està per fer, perquè com ja estem en juny, per saber més o menys si ja estava tot Doncs clar. li ho explique. El que hem fet és hem fet una revisió de les instal·lacions i aleshores hi havia una sèrie de reparacions que calia fer. I una d'elles, que ja ens havien advertit els tècnics, és que la reixeta perimetral de la piscina, degut al sol i al pas del temps, era perillosa, perquè si xafes sense portar sabatilles o xancles i es trenca, els usuaris de la piscina es poden llastimar el peu. Aleshores vam acordar canviar-la tota. Es va demanar ja fa temps, però aquestes coses tarden i arribava avui mateix. Això és instal·lar-ho ràpidament i no té cap. Sí, aprofite que ja també anem a fer una reparació en el que són les dutxes exteriors de la piscina. La piscina ja està neta, l'anem a emplenar ja aquesta setmana i el dia 16, dilluns, obrim. D'acord? Anem a posar també, hem canviat l'entrada, serà més fàcil, no hem de rodar tant, directament des del carrer accedirem a la piscina en una caseta també per venda de tíquets nova, o sigui que estem ahí a tope. ¿Algún comentario más? Ya está. Yo he estado viendo algunos expedientes y, por ejemplo, veo un expediente que es respecto a la gente de policía local que emite un informe sobre la licencia en uno de los del edificio, en la que dice, pues, a ver, no te podría decir, a no ser que lo tenga que buscar. Pero bueno, es sobre una normativa vigente en el que se presenta a la policía para ver si hay consanguinidad en el edificio sobre las personas que están dentro de ella. Me parece que la policía, sí, es en la calle San Vicente, número 43, ¿vale? Entonces, me parece que yo creo que la policía de esto no creo que se tenga que encargar. Creo que no puede ir la policía como CSI por las casas, mirando a ver si tienen consanguinidad o no. Y a esto me voy a dar un dato de que yo anoche estuve en comisaría porque robaron a Valen en la huerta y es la tercera vez. Lo digo porque si la policía se da vueltas por las casas, si son familiares o no son familiares y resulta que en la huerta están robando y nosotros estamos haciendo cola en comisaría para denunciar a los labradores, mientras está en hora de riego, se les está quitando móvil, dinero, se entra dentro de los coches, me parece una falta de todo. Y eso que tienen un equipo, el oficial, buenísimo, porque tiene un equipo excelente, pero de esta manera lo que quiero es que tanto al oficial como al alcalde en su defecto, bueno, pues que tomen medidas y que no estén dando tantas vueltas con el tema de la vivienda. ¿Tengo alguna más? Sí, pues espérate y te vamos Vale, con... perfecto. Lo primero es que me parece una falta de respeto total, primero al cuerpo de policía local y después ahora Julio te va a explicar en qué consiste esa actuación y que es un informe policial que figurará en el decreto respecto a una actuación concreta de otras de las muchas funciones que realiza la policía local aquí. Sí. Entre ellas també està patrullar per l'horta, val? Sí. Jo sóc un lladre i no vaig a furtar quan la policia està present en les patrulles, però crec que utilitzar un to i certes comparatives en dues coses que no tenen res a veure me pareix una falta de respecte i en tot això li ho agarre de que ja que ho ha mostrat vostè públicament així, de que li entraren a furtat a un llaurador d'ací del poble, li ho comentaré per a fer-li saber si no té coneixement i li ho comentaré. I ara li dono la paraula a Julio per a que li explique el que vol dir aquest expedient i aquesta resolució de l'alcaldia. Bueno, l'informe al que fa referida vostè és perquè una de les actuacions que jo entenc que tenia que conèixer, però bé, no passa res, l'expliquem altra vegada. Una de les actuacions que es va fer així per a aturar l'increment de residències d'estudiants en cases del poble va ser que la llicència
de la casa, de la primera ocupació, estiguera vinculada a un ús residencial familiar. L'ús residencial familiar se comprova anant la policia fent una inspecció i comprovant que realment i efectivament viu una família allí. Per això està demanat i està en regla. No sé la sombra de duda o de sospita de CSI i altres coses que ha comentat. No, jo de veres que ho sent per el robatori i entenc la seva posició, però no té res que veure una cosa en una altra. Bueno, respecto a lo que realmente estoy hablando es que utilizar a la policía... Està contestat. Passa la següent, per favor. No. O sea, yo tengo mi derecho para hablar. No, està el Pero punt vamos a ver, contestat. Jaime. No, dirigís jo... No. Per favor, passa al següent expedient. No, passa al següent expedient. Està contestat. Te crida a l'ordre per primera volta, pura. Te vaig a cridar al... Te crida a l'ordre per primera volta. ¿Vale? Per favor, passa el punt està contestat, passa al següent. Per favor, pots continuar en les resolucions d'alcaldia, que és en el punt en el que estem, que tenies una altra? No voy a continuar con las resoluciones. Maria? Ja que estem així i estem aixina, jo sí que m'agradaria, i des d'ací faig una petició, a que per favor se puguen avisar amb més antelació els horaris per als plens i per a les comissions, perquè està molt... Perdona, Maria, perdona que... Estem en les resolucions d'alcaldia. Vale. Algun comentari més respecte als informes de les resolucions d'alcaldia? Algun expedient més? Algun comentari? Punt 7. Dació de comptes dels òrgans supramunicipals. Comentaris? Imma? Bon dia. El dia 25 d'abril tingué lloc l'assemblea extraordinària de l'EMSI en l'aprovació per majoria de tots els punts de l'ordre del dia. L'únic a recalcar és que se dona compte de la resolució de la sentència corresponent a l'abonament dels subsidis per les plantes portabilitzadores del 2021 de l'Ajuntament de Picassent. Res més. Gràcies, Imma. Òrgans supramunicipals, més? Joan? Va haver també assemblea de l'EMTRE, no n'hi ha ninguna cosa que afecti ara mateix directament al Fara, perquè sí que hi havia dació de comptes d'alguns pobles que se'ls havia declarat en morositat i se van fer també algunes modificacions de crèdit per a, després de la dana, ajustar els comptes. Sí que hem estat, avui teníem plenari de la Manco. Vols comentar-ho tu, Jesús? Bé, avui matí hem estat de reunió, el senyor alcalde i jo, en la Mancomunitat del Carraixet. Hem aprovat anar a sol·licitar un préstec de 700.000 euros perquè la Mancomunitat té problemes de tresoreria. Els problemes venen donats perquè una subvenció que estàvem esperant de serveis socials de $500.000 no ens ha arribat encara. Aleshores, això ha provocat aquests problemes de tesoreria i per poder pagar a proveïdors i poder pagar a treballadors anem a demanar-lo. El préstec finalment estarà al voltant del 3%, és l'Euríbor més 0,7% i a tornar en un any. Aleshores, el que pensem és que en quan ens ingressen els diners des de la conselleria farem front a aquest préstec sense problemes. I després també hem estat parlant, però això no ha quedat tancat, hi ha una subvenció per a turisme i en el Fara ho anem a demanar. El que passa és que s'ha plantejat allí per si hi havia la possibilitat de demanar-ho conjuntament, però tant el senyor alcalde com jo mateix pensem que és millor que cada poble demani els seus perquè cada poble té les seves característiques i aleshores demanarem el que més ens interessa. Són subvencions a turisme però relacionats amb el canvi climàtic i la regulació mediambiental. I per últim també tenim pendent una subvenció que tinguérem ja fa de 2021, que són uns 2.000 euros, que en aquell moment
no s'ha executat com s'havia d'haver executat, l'empresa que havia de proporcionar el material que s'havia comprat no s'ha facilitat en temps i forma, i aleshores anem a presentar a la Diputació una proposta de tornar aquests elements que ens han fet arribar i dedicar els 2.000 euros a fer una compra nova. Algo més, òrgans supramunicipals? No? Pasamos al punto de ruegos y preguntas. Maria? Vaig a fer dos pregs. El primer, baixar un poc els motors, perquè així estem per a debatir i per a fer preguntes i per a arribar a acords o a desacords. Però, per favor, tenim sols un ple cada 2 mesos i ens agradaria exposar les nostres opinions i que siguin contestades, igual que si vosaltres voleu fer-nos alguna pregunta, seran contestades, però, per favor, que se mos deixi parlar. I aquest és el primer prec. El segon prec és que, per favor, ja sé que ho hem dit moltes vegades, però que se tinga en compte que nosaltres treballem en empreses privades, que ho tenim molt complicat a l'hora d'eixir, jo per exemple especialment perquè treballo poquetes hores i és complicat, i que per favor avise per almenys una setmana d'antelació, si és possible, l'horari per fer avís a les empreses i poder arreglar-se millor el treball i l'horari. Gràcies. Sí. Com no pot ser d'una altra manera, s'atén, com en altres ocasions i en el ple anterior va passar, i se va comentar, va ser un divendres a les 5. Sabeu que en altres ocasions han sigut els dimecres a les 9:30, altres ocasions ha sigut, crec que recordar és divendres, dimecres de matí. Entonces, no vull retornar a lo del ple passat, que ja se va explicar un poc la situació quina era, però que sí, que s'atén i que moltes voltes les circumstàncies ens fan obrar d'una manera o una altra i no se fa en perjuí de ningú. I una altra cosa, el debat dels punts els du l'alcaldia. Jo no censure ni les opinions de ningú, però crec que també n'hi ha que tindre un respecte al fer-ho i no aprofitar punts per a clavar determinades coses que no venen a cuento. I si no, aprofiteu el punt de pregs i preguntes per a preguntar les qüestions que calguen. Però jo crec que estem d'acord en que ja prou crispada està la societat com per arribar així i no poder debatre en tranquil·litat. Jo és que estic completament d'acord, però tampoc aprofitem determinats punts per a introduir coses que no venen a cuento. I en aquest cas som els representants de la corporació i com a tals els serveis que n'hi ha depenen de nosaltres, d'este ple. Entonces, si funcionen millor o pitjor, estan vostès per a fer les aportacions que creen, que per això són regidors, al igual que nosaltres, que consideren per a fer millorar els nostres serveis, però no per utilitzar per a fer gresca i per a determinades coses, perquè crec que en res comparar dos expedients que no tenen una situació que ha passat en un expedient d'una cosa que és una manera de procedir en tots els problemes d'urbanisme que hem tingut en aquest municipi i que tenim, mesclar dues coses que no tenen a veure, me pareix una falta de respecte. I ara bé, que estem d'acord i esta alcaldia, així com l'equip, atenem la petició de la periodicitat dels plens i de l'hora per a poder que vostès se puguen acoplar. Sí. Agraïs la teua postura, Maria, i estic totalment d'acord i també totalment d'acord en Jaume. El que passa és que els fets són els fets. Vull dir, si prenim aquesta decisió i parlem d'aquest bon enteniment, que jo crec que ho tenim, no podem estar en una altra àrea o paral·lelament dient unes altres coses que van en contra de l'enteniment i de sentar-se a parlar. Jo, per l'experiència de la legislatura anterior, n'hi hagueren companys, i jo t'ho dic d'una manera constructiva. Entén-me d'una manera constructiva. De la manera constructiva. N'hi hagueren companys que no podien vindre i s'apropar. I jo crec que hem d'intentar sempre apropar. Però és veritat que n'hi hagueren companys que per motius personals i per motius professionals en l'anterior legislatura d'altres agrupacions que van tindre que donar un pas darrere perquè no podien professionalment
o personalment atendre a la circumstància de ser regidor. I ser regidor, entenc el que tu me vols dir, perquè no soc HE, però també tenim uns drets, uns deures de vindre així i atendre, però també tenim uns drets front al nostre treball. I te vaig a dir d'una manera superconstructiva. Val? En la mateixa plena que al·ludia abans Jesús, en la que la senyora Pura va comentar el fet d'aquest ple, n'hi havia, i són molt breu, superbreu. 2 concejales dejan el grupo municipal, viene motivado por razones personales y profesionales. Los concejales no estaban liberados, es decir, tenían sus trabajos y no es fácil compatibilizarlo. Ha sido una renuncia de mutuo acuerdo, la lista se hizo con la idea de gobernar, pero estando en la oposición es importante tener una persona que es jubilada, Això que vos estic llegint, que està en la mateixa plana, és del Partit Popular de Paterna. Vull dir que n'hi ha vegades que encara que nosaltres vulguem atendre a tot, n'hi ha vegades que per les circumstàncies puntuals, perquè l'Ajuntament és un element viu i ara està un secretari, però d'ací 2 mesos estarà un altre secretari, no podem controlar totes les circumstàncies. Com diu el senyor alcalde, intentem apropar-ho tots, però no ho fem ni per a que no tingueu els documents, ni per a que no pugueu debatre, ni per a que no pugueu prendre iniciatives, però la vida i les circumstàncies de vegades no les podem controlar. A partir d'ahí, ara va dir la modificació del Pla General d'Ordenació Urbana, que hem tingut ja una reunió amb l'arquitecte i han tingut un això. Està en la taula i estarà els documents pujats. A partir d'ahí, l'equip de govern té que anar funcionant i tenim que treure aquestes coses com la zona verda. Si vosaltres, com a grup municipal popular, és tan fàcil com quan passa moltes vegades que m'han cridat o s'han ficat en comunicació, quedar i apropar i entendre que aquestes qüestions que són beneficioses per a tot el municipi, com a legislatura passada, que n'hi havia un altre grup més, sigui per unanimitat. I no hi haurà ningú problema, però entenguem aquestes bones paraules així i sempre. I solament volia dir això. ¿Un comentario más? Pura. La verdad es que tengo varios comentarios que hacer al respecto. Voy a contestar un poco a Julio. Julio, tú, en este caso, usted no nos puede decir si tenemos que dejar la legislatura. No, tú has comentado algo. Has puesto un ejemplo en Paterna. Pero te digo una cosa, aquí el tema no es ese. El tema es que el Ayuntamiento de Alfara del Patriarca, esta unión que parece que es muy buena, que cuando queramos nos reunimos y tal, no es así. Porque vosotros sabéis que los plenos a la 1:30 de normal en los pueblos no se hace. Ni tampoco se hacen las comisiones a las 9, 9:30, 10:30, no se hacen. Sobre todo porque hay comisiones que siempre nos habéis dicho que venía un arquitecto, que venía una persona, un técnico, y no han venido, lo habéis hecho vosotros. Vale, entonces, lo que te digo es que el que no podamos venir nosotros es porque vosotros hacéis para que no vengamos. Eso es así de claro, ¿vale? Porque si tú tienes buena voluntad y el señor alcalde tiene buena voluntad y todos tienen buena voluntad, eso se pone a las 5. ¿Por qué hoy no estaba a las 5? ¿Alguien me puede explicar por qué hoy el pleno no se pudo hacer? Porque hace 2 meses sí que se hizo y era el mismo secretario. ¿Qué motivo ha habido para que a las 5 no se haga? ¿Alguien me lo puede explicar? Estoy haciendo la pregunta, ¿eh? Sí. Esa es una pregunta al aire. Però, ¿Por qué no se puede hacer a las 5? Vale, bueno, avui tenim altres activitats de la Manco i de més, però que no és la no, pregunta. entonces es más importante. Sí, per favor, quin és el preco, la pregunta, per a poder contestar? Per favor, que estem en pregs i preguntes. Pues estoy preguntándote por qué no puedo estar, a las 5 de la tarde no tiene que haber pleno. He contestat a les preguntes a la companya Maria que ha preguntat i que se tinguera... No lo sé, porque lo tengo a las 5. No vaig a contestar a aquesta pregunta perquè he contestat abans. Porque consideráis que es más importante lo que vais a hacer esta tarde per favor, que lo de ahora. Pura, de veres. Sí. Jaime. El comentari, ¿quién es? A ver, señor alcalde, cuando a usted no le interesa lo que yo estoy diciendo, simplemente me corta. Voy a continuar. Es que son pregs i preguntes. Sí, preguntes. Julio, breu, per favor, perquè és que no sé... No, es que el horario no se pone... Sí, claro. Turno de palabra, por favor, respetémoslo. Yo entenc, María, lo que m'acabes de dir, però la percepció de lo que m'acaba de dir la teva companya no és la mateixa que la que acabes de dir tu.
Jo entenc totes les postures, però des d'ací no puc expressar més. El que vostè diu que jo dic que té que fer i que no sé què té que fer i no sé què, no. Jo no dic res. Jo simplement expresse fets i expresse la millor voluntat. Però no dic ni el que té que fer ni el que té que deixar de fer ningú. Pues el siguiente ruego sería, ojalá no pase, pero si volviese a pasar un apagón, querríamos rogar que se informe a la ciudadanía, ya que no había luz, por lo menos con el bando por el coche, decir a la gente mayor que pues había pasado esto, que esto es algo que les está pasando a todos. No, pero en el coche sí que se podía ir. Y me he dado cuenta pues que estaba el señor alcalde, estaba de puente, y el que estaba en ese momento era Jesús. Pues yo, la verdad, que las personas mayores estén en casa, que no tienen nada, o sea, no tienen información de ninguna clase, pues no estaría de más en un pueblo tan pequeño que se pasase por las calles y dijese: señores, si necesitáis algo, aquí está el ayuntamiento, para lo que necesitéis, sea sanitario, sea lo que sea. Sí. Efectivament, aquell dia estava jo com a alcalde delegat. Jo vaig contactar amb la policia per demanar-los que isqueren i que estigueren pendents per si hi havia alguna urgència per al poble. Vostè sap que no hi havia llum, nosaltres no podíem fer bando des de l'Ajuntament. I afegisc que ja fa molts anys que no tenim una megafonia en el cotxe. Des de ja fa temps que no existeix la megafonia perquè es va trencar, es va llevar del cotxe i aleshores no existeix això. Una altra cosa, si vostè vol demanar que instal·lem megafonia en el cotxe una altra vegada, això ho podem fer, però en aquell moment no hi havia altra forma de comunicar que fora l'aplicació. I és el que farem. Le demanarem al periodista que publicarà el bando en l'aplicació de l'Ajuntament i és el que nosaltres, en aquelles condicions que teníem, que eren complicades per a tots, vàrem poder fer. Otra cuestión que tengo es que, a ver, este pleno, porque se tiene que hacer, ¿vale? Porque los plenos se tienen que hacer, pero realmente estos temas se tratan en las juntas de gobierno y se llega a un acuerdo que luego llega a pleno. Yo lo que me he dado cuenta es que, por ejemplo, hay una junta de gobierno en la que simplemente el orden del día no aparece y en la parte resolutiva es aprobación del acta anterior y actividad de control, no hay asuntos. Por esto, los que no están en nómina en este ayuntamiento, que son Laura y la señora Laura y el señor Julio, cobran 250 euros por no haber nada en la Junta de Gobierno, en este caso del 25 de abril del 2025. Y luego, referente al tema de también quería decir que cuando se hacen gratificaciones a la gente, que me parece genial, porque eso hace que los empleados del ayuntamiento estén más contentos, pero sí que he visto en todo lo que es el listado que siempre hay unas personas que nunca aparecen. Yo creo que, señor alcalde, esas personas están en una lista en la que nunca van a aparecer gratificadas. A mí me gustaría que bajase también un poco, no solamente conmigo y con el Partido Popular, que ya lo sé, sino con personas que a lo mejor no piensan como usted, pues que a lo mejor quizá les trate mejor para que el trabajo, que ya de por sí es malo, pues por lo menos hacerlo un poco más agradable. Sí, o prevaricació o alguna cosa. Ara vaig a demanar comptes per a que conte en acta. Per favor, me pots explicar quines són les retribucions que no entens per a que quede constància i així, si cal, m'emprendre les accions que considero oportunes per a poder fer, i si és perquè no tens ni idea, pues també per posar de manifest que no tingues ni idea, ¿vale? Per favor. Bueno, pues hay gratificaciones de productividad a los... ¿Tengo que decir los nombres? Yo creo que no. No, entonces yo no, creo que tienes que dir de lo que se tracta, correcte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... Eso no son. De productividad. Eso no es de productividad. Lea bien, por favor, que le están viendo en las cámaras y se está quedando reproducido. Por favor, lea bien. En este caso, aprobar e incluir en la nómina del mes de marzo las siguientes productividades. Correcte, lea los puntos y después qué es lo siguiente. Vale. Y luego, aprobar gratificaciones correspondientes a los servicios extraordinarios realizados fuera de la jornada laboral que a continuación... Eso es.
hay una serie de... dos, Correcto, hay dos. pues eso. Yo creo No, que por digo- eso. Yo creo No, que en este ayuntamiento desde hace muchos años no hay RPT, que es lo que estamos trabajando. Y usted asiste a las sesiones de la RPT, porque tenemos que corregir cosas como estas. Cosas como que hay determinados trabajadores que cumplen funciones superiores y que se gratifican. No por esta alcaldía que puede ver usted en los años anteriores y así informarse antes de, en aras de la tranquilidad y la armonía que la companya Maria intenta transmetre en este ple, tenim així a l'oposat. L'alcaldia determina determinades qüestions gratificades quan són fora del treball habitual. Però que no ha sigut d'esta alcaldia, sinó no sé des de quan s'han aplicat aquestes mesures, que estan completament justificades. I després n'hi ha una altra qüestió que són els drets retributius extraordinaris que ho fan les persones que després, conforme ha llegit, que no són totes les productivitats que s'han dit, són les persones que fan hores extraordinàries i que aquest Ajuntament i aquest equip de govern gratifica per els serveis extraordinaris. Entonces, pues ja està. Entonces, per què insinua vostè que n'hi ha determinades persones que n'hi ha en una llista que mai van a cobrar una gratificació? no estan en ningún mes. A veure, és que jo no sé si... Creia que era un ple molt tranquil, però bueno, en fi. No pot ser no, tranquil. ja, no pot ser mai, no ho sé. Bueno, en fi. Això costa en un acte. Sí, sí. N'hi ha un secretari. Vostè acaba d'afirmar que n'hi ha un tracte discriminatori per sentit polític de l'alcalde als treballadors i està gravat. Polític No, Polític no ho sé. no, ho ha dit, A la meva persona, ho ha dit perquè està gravat i això és fer en un acte públic una insinuació d'un delicte. Ho dic perquè, a veure, que jiji, jaja, que són tots harmoniosos i tot molt bé, però clar, és que això és un acte públic i això té unes conseqüències. Vull dir, que les paraules n'hi ha que mesurar-les... Sí, Julio, gràcies. Que consten acte les paraules de Pura, que consten actes conforme estiga la gravació i que esta alcaldia i esta persona sobre la que s'ha insinuat un presumpte delicte prendrà les conseqüències que crega convenients perquè així estem... O sea, el que no podem és estar peleant-se per els problemes que tinga el poble en una insinuació injuriosa i possiblement delictiva que vostè fa cap a mi. És que me pareix d'una vergonya tremenda. És la primera volta que vostè treu aquesta qüestió quan esta alcaldia està des de juny del 2023. Des de juny del 2023 vostè me dona la sensació que no s'ha llegit ni un decret d'alcaldia. Entonces, per què ve així? Per què ve així? I per què treu aquests temes així? Això me pareix una falta de respecte. Vaig a prendre les mesures que considereu oportunes. ¿vale? Y yo también la falta de respeto de la señora Correcte, alcalde. pues vostè prenga el delicte possiblement siga més de vostè que meu. Següent punt, per favor. Algun comentari més, pregs o preguntes? Alcem la sessió. Moltes gràcies. Bon cap de setmana.